Més d'una cinquantena de persones s'ha plegat davant l'Ajuntament d'Aiguafreda per condemnar l'actuació de les forces de seguretat de l'Estat espanyol durant la jornada d'ahir. Joan Vila, l'alcalde del poble, ha llegit el manifest al que també s'hi han sumat altres pobles de Catalunya i ha posat de relleu l'actitud cívica i pacífica del poble català. Per acabar, els assistents han cantat els segadors i, per la seva banda, en declaracions a BOTV, l'alcalde ha reprovat l'actuació de la Guàrdia Civil i la policia espanyola i ha afirmat que semblen actuacions d'una altra època. També ha dit que les imatges de les càrregues policials ja han donat la volta al món i que aquestes donen la raó a Catalunya. Bueno, l'opinió de les imatges que hem vist per televisió són pròpies d'una altra època, no són pròpies d'Europa ni d'un estat democràtic. És a dir, aquesta repressió tan impressionant i aquestes, diria, ganes d'anar a fer mal a la gent, gent pacífica, que l'única cosa que vol és votar, és tirar un vot a una papereta, doncs són increïbles. És a dir, sembla que un vegi una pel·lícula que no és veritat, no? Ens solidaritzem en aquest sentit amb totes les persones que han pres mal. Nosaltres com a municipi ja hem pres la decisió de sumar-nos a tants i tants municipis doncs, que ja han decidit parar. Per tant, el nostre ajuntament i tot el que ell depèn, l'escola d'Aiguafreda, en fi, tot estarà parat.